Fins a cert punt, tota pintura és autorretrat. Llegiré un text de Fuster que es titula La pintura d'Antoni Miró. Hi ha moltes maneres de valorar un treball, i més encara si el treball en qüestió pot ser qualificat d'art, de literatura, de ciència. Hi ha el punt de vista bàsic dels cèntims, del jornal, dels honoraris o de com se'n vulgui dir, que consisteix en el fet de cobrar. Hi ha també, i pot ser pel cantó oposat, el càlcul dels resultats tendencialment abstractes que situen l'obra en un escalafó de victòries formals o teòriques, traduïble en elogis més o menys circunspectes. Una altra possibilitat de criteri i d'examen seria la de la història. L'artista, l'escriptor, el científic, en el seu treball, i precisament perquè el que fan és treballar, juguen un paper concret i determinant en la vida d'una societat o bé n'acusen les deficiències o els remordiments. Davant la pintura d'Antoni Miró, jo ara descarto les eventualitats inicials, la de l'èxit material i la de l'eficàcia estètica. No sóc un crític d'art capaç d'interessar-se per les cotitzacions de les galeries ni pel debat acadèmic dels mèrits. Penso, més que res, en l'exemplaritat d'unes proposicions de principi i en l'abnegació personal que implicava realitzar-les. Això, en el cas d'Antoni Miró, no es produïa en el buit cosmopolita ni en l'aventura transhumant. Sorgia d'una circumstància social irreductible i en ella juga l'aposta decisiva. Ja no sé si avui hi ha una pintura valenciana. No sé si la pintura, en tant que pintura, admet uns adjectius nacionals. Quan pensem en els pintors europeus del Renaixement, tendim a puntualitzacions geogràfiques il·lustratives. Venecià, florentí, sienès. L'escola, tècnica i rutina, era aleshores important. Què és una escola avui? L'escola de París no passa de ser una il·lusió de l'esperit del senyor Maó i companyeros màrtires. L'art, ara com ara, no té pàtria en les seves inflexions de mètode o d'estil. Sí que en té, però, en la mesura que el propòsit de l'artista s'involucra en un combat, en un impuls de sarcasme, en una voluntat d'acció. I això sempre es planteja, quan es planteja, des d'una societat determinada i enmig dels condicionaments que aquesta societat provoca. La pintura d'Antoni Miró naix del fons de les més confuses contradiccions de la societat valenciana. Té una virulència entre irònica i èpica. Podia ser d'una altra manera? Hi ha molts pintors valencians que pinten el no-res pròxim, un paisatge, una cara, uns objectes. Antoni Miró s'arrisca amb una temàtica que ingenuament, i per mamar-nos el dit, de vegades solem anomenar universal. No és universal perquè hi figuren els negres, l'espectre de la CIA o una escena del Vietnam. Si només fos això, seria regionalisme yanqui, un regionalisme com qualsevol altre, i a expenses dels altres més immediats i, per tant, més dolorosos. Miró va més enllà, més al fons. La seva decisió plàstica respon a secretes expectatives de la seva gent. El negre del llenç o del gravat representa emblemàticament un dolor autòcton. Antoni Miró intenta explicar-lo. La gran passió que emana de la seva obra és aquesta, la d'una tentativa de ser ell entre els seus, i ell i els seus projectats en una afirmació absoluta, que Santa Llúcia li conservi la vista.